el primer que vull dir és l'agraïment dels ponents, perquè els quatre ponents menys un dels que vam proposar han pogut vindre. L'altre ponent, que és el que tenia que moderar i fer la meva funció, és el doctor Navas, que li vam dir que sisplau podria venir perquè el Carlos III porta un programa d'innovació, però no va poder compatibilitzar amb altres activitats. I per això jo em veig amb aquesta tesitura, que és moderar una taula rodona d'innovació, que no és el meu tema. Com vosaltres, jo penso que la gent que em coneix sap que no és el meu tema. Això no vol dir que no el consideri molt important. La raó d'haver escollit aquest tema és perquè és un tema que està candent i que és una assignatura pendent a l'ICS i que tenim que impulsar-lo. Llavors, el doctor Antonio Salgado, que ha estat una mica l'agent provocateur d'alguna d'aquestes activitats, em va suggerir aquest tema i inclús em va suggerir alguns del ponent. De fet, que tenim ara, jo penso, una taula excel·lent en el que tenim... diapositiva, que tenim doncs, entre nosaltres persones en experiència que tenen responsabilitats importants, des de la doctora Montse Vendrell, que des del programa de BioCat en aquest moment i en el seu dia amb el llançament del PCB doncs, va ser clau per la política d'innovació aquí a Catalunya. Tenim el doctor Joan Vigorra, que és el responsable d'innovació de l'Hospital Clínic de Barcelona i que porta un programa pioner que ens explicarà avui una mica i tratarem d'aprendre d'ell. Quan parlem d'innovació, òbviament parlem de diverses coses i una de les coses en les que podem ser capdavanters és amb el tema d'enginyeria, nanotecnologia i una sèrie de noves tècniques que no són les farmacològiques més habituals i són les biotecnològiques, però no solament és la biotecnologia, i és tot el tema de bioenginyeria. El doctor Josep Planés, el director de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, que està situat en l'entorn del PCB, però que és un institut per tota Catalunya, no és un institut solament per l'UB o pel PCB. Allò no explicarà el seu pla. I per últim tenim un exemple d'un hospital que sempre ha estat innovador i trencador en aquest camp, que és més que l'hospital, és la Corporació Sanitària Paratalia, el doctor Lluís Blanc, que des de fa anys que ens trobem en foros diversos d'aquests de recerca, no? Som dels clàssics de trencar una llança per la recerca des de diferents àmbits, que amb el seu entorn han estat capdavanters i posat en marxa una iniciativa en aquest sentit. Jo, en aquestes paraules, a part de dir això, que és presentar una mica els ponents, volia dir-vos dos o tres missatges més. La següent diapo és una diapo optimista perquè és el mapa de la recerca, dels resultats, de l'agregat dels resultats fàcilment mesurables que m'heu passat als directors científics, he fet un agregat. Això falta fer una tasca una mica més fina, d'evitar les duplicacions, perquè aquí si hi ha una publicació que l'ha fet un grup, diguéssim, de dos hospitals de l'ICS, però surten dues vegades i això tenim que polir-ho, no? I en aquest cas penso que tindrem l'ajuda del Departament, perquè el Departament de Salut està posant en marxa un sistema de recollida d'informació, el responsable, el doctor Joan Pons, que està amb nosaltres, per la qual això dintre de no gaire, no? Tindrem algun instrument per tindre unes dades una mica més depurades. Però en tot cas, la tendència a l'alça és molt clara, tenim d'un 15 a un 20% més de publicacions d'impact factor que l'any passat. Això vol dir que a pesar de la crisi, a pesar de les dificultats, l'empenta dels investigadors continua endavant. I la següent diapo, la següent projecció, és l'agregat de les llicències, de les patents i llicències. Quan parlem d'innovació, i no em renyessis, Joan, ja sé que no solament són les patents, tenim innovació de procés, tenim una innovació d'organització, i això és molt important. Però el més tangible, que és les patents, doncs, si mirem això, veieu que tenim 51 patents en un espai d'any, doncs ja no és tan poca cosa. No, i això vol dir que, a més, doncs, tenim que pensar ja en gestionar-les amb una certa racionalitat. Això sabem que és una assignatura pendent, i igual que l'any passat, que sabíem que era una assignatura pendent la carrera professional i que hem tret algunes conclusions que aplicarem al pla gestor
de l'ICS d'aquest any. També la idea és que si traiem conclusions d'avui d'aquesta taula, doncs surti un document amb algunes conclusions, que probablement una òbvia és regular o posar-nos d'acord amb un sistema similar per a tots els instituts de gestió de la propietat intel·lectual. Amb això ens gustarà, ens agradarà rebre els vostres consells. I jo penso que tinc poc més a dir. Una cosa és que en el tema d'innovació probablement molta de la recerca que ja estem fent, una part substancial de recerca que estem fent, especial la que és amb sistemes sanitaris i avaluació de procediments, és innovació, el qual vol dir que el que tenim que fer és més organitzar-la i posar-la en valor, a lo millor que és el primer que caldria fer. Jo amb el tema d'innovació tinc que dir que m'han convençut, soc bastant un convers en la importància de fer tot el procés i portar-lo cap a la innovació, jo penso que és essencial. I en aquest moment, també el que diuen una mica els gurus, no? Que és que la innovació en el camp en el camp nostre sanitari tindria que tindre tres motors, que serien la biotecnologia, els medical devices, la bioenginyeria i la nanotecnologia, etc., i les tecnologies de la informació. Això probablement és veritat, però a més nosaltres tenim que fer la innovació de canviar el model organitzatiu per poder-lo fer. I canviar els models organitzatius també és innovació. Pues, amb aquesta petita introducció, que espero que us hagi servit una mica d'això d'introducció, ja passaríem a la primera ponència. A la primera ponència corre càrrec, i és la més global, perquè és la que afecta a tot l'entorn nostre català, li correspon a la doctora Montserrat Vendrell, que ens explicarà el programa d'innovació del Biocat.